La campanya porta per títol Ni al cap ni enlloc i la impulsen l'esquerra independentista i diferents col·lectius de la ciutat. Fa referència al cop al cap que va rebre un menor d'edat durant una càrrega policial fa 5 anys, el novembre del 2012, i amb motiu de la vaga general a Tarragona. La iniciativa s'ha presentat quan falta una setmana exacta perquè celebri el judici. L'acusat és un agent dels Mossos d'Esquadra que suposadament va colpejar el jove, que tenia 13 anys, i que hauria fet un ús incorrecte de la defensa. S'enfronta a un possible delicte de lesions, penat en presó amb una pena d'entre 2 i 3 anys. La víctima espera que 5 anys després es faci justícia i assegura que ell ha aconseguit que el cas arribi als jutjats, però que no sempre és així. Vam tenir la sort de ser gravats i bueno, que nosaltres volem que sigui una petita victòria també per tota la gent que no ha pogut ser gravada i que ha patit el mateix, que segur que ha sigut molta, i no només aquell dia, sinó bueno, durant molt de temps segur que n'hi ha hagut més casos, però que no han tingut la sort de ser gravats. Jo vaig ser gravat i per això podem fer el judici. El judici es celebra dimarts vinent a l'Audiència de Tarragona i abans, a primera hora del matí, han convocat una concentració de suport al jove que va ser agredit. Aquest cas també arribarà al plenari de Tarragona en forma de moció.